Molt bona tarda i benvinguts i benvingudes a un nou programa del Derbi. Ja som al programa número 24 del Derbi, o el que és el mateix, porteu 24 setmanes aguantant-nos, que també s'ha de tenir molt estomac per fer-ho. I aquesta setmana doncs, ja ha acabat el futbol a primera divisió, per fi. Hi ha alguns que quasi agraïm que s'hagi acabat la temporada. I d'aquesta manera doncs, han acabat d'ajustar les posicions de la classificació, motiu pel qual avui el que farem, ja ho veureu després, és avaluar la temporada dels equips de primera divisió, que hi ha hagut una miqueta de tot, i no ho farem de l'Hypermotion perquè, com bé sabreu, doncs encara està tot bastant en joc, tot i que aquest últim cap de setmana s'han decidit un parell de coses ja, un ascens, millor dit, i 2 descensos, 3, perdó. Llavors ens ho reservem per quan acabi la temporada de la segona, que haurem d'esperar cada setmana perquè s'acabi de definir pràcticament tot, com és normal a la segona divisió. Al meu costat, com no, tinc el Reca per parlar de tot això. Bona tarda, Reca. Bona tarda, sí, aquest cap de setmana patirem la gran majoria, nosaltres per sort ja no patirem tant. No. Patirem més endavant. Sí que el juny nosaltres no tindrem vacances perquè estarem allà patint pels camps d'Espanya. Doncs sí, l'Espanyol doncs, ja és un dels equips, ja en parlarà suposo després, que ja s'ha certificat doncs, que serà un dels... Bueno, és l'únic que se sap que jugarà a playoff. 100%. L'Eibar encara es pot, diguéssim, colar a ascens directe, el Leganés jugar a playoff, però l'Espanyol és l'únic equip que sí o sí sabem que serà un dels que jugarà a playoff. L'únic que teniu en joc, si no m'equivoco, és acabar en tercera posició. Crec que fins i tot podeu baixar de posició, si no m'equivoco. Sí, sí. Llavors el que jugueu és saber... 600. Exacte. Llavors el que jugueu és saber contra qui jugareu a playoff, més que res. El playoff s'ha certificat, que bé, doncs no acaba de ser una notícia molt positiva. En parlarem després, i ara en parlarem. Hi ha temari per... Exacte, sí, hi ha molt temari, com sempre. La teva samarreta d'avui? Bueno, jo és que ja anar reciclant, jo va tocant, d'aquí poc ve el meu aniversari, ho torno a tirar. Sí, te va tirar. I m'he de comprar samarretes perquè no pot ser que ja hagi de reutilitzar samarretes pels programes. La teva sí que és nova, però... La meva és nova perquè precisament, com dius tu, va ser el meu aniversari la setmana passada i em van regalar aquesta, també com del programa anterior, aquesta també me la van regalar per l'aniversari. Llavors doncs, jo continuo ampliant el meu armari i encara no he repetit samarreta excepte un dia que vaig posar una del Barça que m'havia posat, però va ser per motius sentimentals. Llavors, no compta, però... Home, més de 24 samarretes, Més de 24 samarretes tinc i crec que encara em queden per un mes o dos. Jo crec que igual acabo la temporada sense... Bueno, això segur. Acabo la temporada sense repetir samarreta, que és l'objectiu que m'he fijado. I res, doncs evidentment estic veient que és la del Bayern, la segona aquesta temporada, la del Reca és la de la Juve, no, ara mateix no sé de quin any, farà 5 o alguna cosa així, del 2019, una cosa així. I res, doncs bàsicament, com us podeu imaginar, del partit del Barça, una mica com la setmana passada, jo en parlaré ben poc, perquè 3 quarts del mateix que l'altre dia, que no ens juguem res, perquè tenim la segona posició assegurada, llavors era un partit per acabar la temporada, una mica de tràmit. El Reca sí que parlarà una miqueta més a l'Espanyol, que va jugar contra la Morevieta i, sorpresa de la vida, va tornar a empatar a 0. Resultado gafes una altra vegada. Gafes otro dia. Podem 4 programes seguits parlant de resultats gafes de l'Espanyol, però evidentment el Reca ens explicarà una miqueta més com va ser el partit, perquè aquell dia que hi havia un multi que va ser impressionant, el pobre Reca s'estava menjant a 11 maules jugant a la ciutat esportiva de l'Atlètic Club. Les 11 maules eren de l'Espanyol. 11 o 22. 11 o 22, però nosaltres aquí ens ficarem amb l'Espanyol, a la Morevieta el deixarem de banda. Doncs res, i després, com us he dit, posarem nota a la temporada dels equips de primera divisió i si ens dona temps, que l'altre ja no ens dona temps, avui s'haurà de veure si ens dona temps, farem el que vam dir l'altre dia d'adivinar els jugadors, o sigui, el valor de jugadors segons Transfer Market, que ja haurem de veure si arribem, però primer comencem per parlar de l'Espanyol i la Morevieta, o sigui que donem pas a l'inici del programa. Doncs bé, com us hem avançat, aquest cap de setmana l'Espanyol jugava un dels partits més transcendentals de la temporada perquè, diguéssim, era l'última bala que tenia l'equip de Manolo per lluitar per aquestes posicions d'ascens directe, una bala que van decidir no gastar
perquè es va empatar a 0 i ja, doncs, com hem dit abans, hem certificat que l'Espanyol és un equip de play-off. Però abans parlarem molt breument, ja us he dit, del Barça que va jugar contra el Sevilla, el Sánchez Pizjuán, un partit que va guanyar per 1-2 al conjunt de Xavi Hernández, que era l'entrenador del Barça, evidentment, perquè estava dirigint el seu últim partit al capdavant del conjunt blaugrana. Va ser una victòria culer amb un gol de Lewandowski, que ha acabat al final amb 19 gols a la Lliga, que no està gens malament, és una bona xifra. I un altre gol de Fermín López, que fa ben poc li ha marcat 2 a l'Almeria i doncs va tornar a marcar aquest cap de setmana contra el Sevilla a domicili. Fermín és un jugador que acaba la temporada amb 8 gols a la Lliga i 11 en totes les competicions. S'ha convertit en el segon màxim golejador de l'equip, empatat amb Ferran Torres. Bueno, poca cosa a dir. Digues. Molt bon número perquè, tot i així, no és un jugador titular indiscutible. Exacte. Que compti amb tots els minuts. Llavors, ser el segon màxim golejador del Barça... Home, és un jugador que la gran majoria de la temporada ha jugat, doncs això que dius tu, de revulsiu. És veritat que aquests últims partits sí que està comptant més, o sigui, està sortint més de titular, però també suposo que pel fet que no juguem res i per les baixes, però igualment 11 gols en totes les competicions, també l'hem vist marcar Champions en partits transcendentals com per exemple contra el Nàpols, i molt bones xifres d'un jugador que jo crec, no sé tu què n'opinaràs, que per mi és el descobriment de la temporada. Sí, totalment. Potser amb perdó de Lamine i de Pau Covarsí, però de Lamine Yamal teníem més registres, sabíem que era un dels majors projectes de la Masia, o sigui, ja portàvem, almenys els del Barça, no sé, des de fora, però molta gent parlava ja de Lamine Yamal des de ben jovenet, que encara és molt jove, però encara més jove, i Pau Covarsí, doncs bé, al final era un jugador del juvenil, estava ja a les diferents categories del Barça, però Fermín, no sé si tu sabràs aquesta història, va estar cedit al Linares la temporada passada i aquest estiu va estar a punt de ser traspassat per 600.000 euros a, atenció, Rakow Częstochowa. Rakow Częstochowa, no sé... Bon equip, Aquest equip de la Lliga polonesa que va estar a punt de fitxar-lo doncs, per això, per 600.000 euros en aquest mercat estival. I aquest fitxatge es va caure perquè el Rakow doncs, va canviar d'entrenador i diguéssim que va marxar que li tenia confiança i va venir un que va descartar el seu fitxatge i la resta és història perquè s'ha convertit en el segon màxim golejador del club aquesta temporada. Els de Rakow, torno a repetir, Rakow Częstochowa es deuen estar tirant dels cabells, però l'aficionat del Barça, doncs, evidentment, agraïm moltíssim que fes aquest fitxatge perquè doncs, això, Fermín ha sigut una de les revelacions d'aquesta temporada. Seguim parlant de Fermín. Jo crec que la imatge del partit va ser que va celebrar el gol abraçant-se amb Xavi, sobretot doncs, agraint aquesta figura que ha tingut Xavi Hernández pel fet que ha sigut doncs, l'home que al final li ha donat confiança i l'ha permès doncs, comptar amb tants minuts aquesta temporada. I respecte a aquesta situació, Xavi va declarar sobre Fermín: a Fermín me lo llevaba a la guerra, es un tesoro. Que mono. Y Fermín sobre Xavi va dir que mi familia y yo estaremos eternamente agradecidos por cumplir mi sueño. O sigui, bé, doncs aquesta relació que tenen entre tots dos, evidentment pel que diem, de que Xavi al final és la persona que ha confiat en Fermín, tenint en compte a sobre, doncs, dient això, que era un jugador que no comptava pel club, que va estar a punt de marxar traspassat aquest passat estiu, i doncs mira, doncs, la situació ara ha donat un gir de 180 graus i està aquí assentat, com he dit jo, per mi, un dels majors descobriments d'aquesta temporada, si no el major. Sí, i just el que comentaves d'aquest suport a Xavi, jo he vist molts... Bueno, jo no segueixo a gran nombre de jugadors del Barça, però per Twitter sí que he vist bastantes piulades sobre històries que penjaven els jugadors del Barça i molt suport i m'ha sorprès, Jo crec que... Jo pensava que hi havia més tensió entre jugadors i Xavi, però... que no com s'ha mostrat ara últimament. Han sortit moltes informacions dient que hi havia una mica de tensió perquè, ara no me'n recordo el nom, algú del club va filtrar com una carpeta que tenia Xavi on posava qui es quedava i qui marxava, però bé, jo crec que al final és una de les majors llegendes de la història del Barça i encara que potser en algun moment hagis tingut una mínima tensió, doncs jo crec que si no l'acomiades com és degut, doncs potser s'ha tirat la gent a sobre perquè la gent, tot i que ha sigut molt crítica amb Xavi, com a entrenador no oblida qui és i què ha sigut pel club, a part és una persona doncs, que ha mostrat 1000 vegades l'amor que té pel Barça, va pagar ell mateix per venir de l'alçat al Barça, de diner que ara li tornaran perquè... Sí, però ha renunciat ha renunciat al sou i ha dit, tot i que ha quedat una miqueta mal tractat al final la seva final d'etapa d'aquí del Barça, doncs ha dit que quan el necessitin aquí estarà per ajudar el club que estima,
O sigui, doncs això, jo crec que una de les persones que més sent el Barça de tota la seva història, i així ho ha demostrat. Sobre el tema Xavi, ja que també avançaves tu, jo crec que, perquè no ho hem comentat, la gestió que s'ha fet amb tot el tema de Xavi ha sigut una mica nefasta, la veritat, i traient-lo una mica ha sigut nefasta, perquè, clar, veníem d'una situació que Xavi va dir que marxava al gener, ja ho hem dit moltes vegades, i fins 3 mesos després la directiva no fa cap moviment per buscar-li un substitut, al final es queda a l'abril i al maig el fas fora. És a dir, la situació que podies haver començat a gestar al febrer, per dir aviat, d'aquest any, l'estàs gestionant al juny, que és pràcticament, perquè ara s'acaba d'anunciar Hansi Flick aquest migdia, llavors, home, la gestió deixa molt que desitjar. Una mica un circ institucional, perquè el que diem, Xavi diu que se'n va al gener, estàs 3 mesos perseguint-lo perquè es quedi, i ell dient que no es queda encara que guanyi la Champions, al final doncs, es veu que recapacita i es queda, i al mes el fas fora. Sí, és una mica raro tot plegat, No sé de qui és culpa, però sí que és veritat que està quedant molt assenyalat la porta. Sí. I també molta gent estic veient que està demanant la seva situació. Sí, home, jo crec que la porta, en aquest tram final de temporada, se n'ha una mica de la seva situació, jo crec, perquè sobretot en això de Xavi, pel que deia, que no ha tingut com gaire sentit aquests moviments que ha fet amb ell. Però res, ara bàsicament arriba Hansi Flick aquí al Barça, que com he dit ha sigut anunciat aquest migdia. Hansi Flick, que com sabies tu era la meva opció preferida per arribar a la banqueta del Barça, o sigui que per aquesta part doncs il·lusionat i content, però em sobra molt tot el que ha passat entremig, el tema Xavi, perquè al final el que diem és una de les llegendes del club i al final ha quedat com una mica maltractat per la directiva i no sé, una mica lleig tot, i a part a nivell de club doncs és una imatge d'inestabilitat absoluta. Però bé, ja està, aquí tanquem el bloc del Barça, ja veurem què tal li va Hansi Flick, ja veurem què tal, a què queda l'equip i què vol Hansi Flick a l'equip, i ara passem a fer un breu repàs de classificació de la primera divisió, molt breu perquè bé, doncs el que dèiem no té gaire importància com a cal finalment, una classificació amb la qual us heu de quedar, després si de cas ja la tornarem a posar, perquè té molta importància, evidentment, per avaluar les temporades dels equips. Com veieu, evidentment, Madrid, Barça, Girona, Atlético de Madrid són els equips que van a Champions, Athletic Club i Real Sociedad se'n van a Europa League, i després tenim a Betis, que entra a les fases prèvies de Conference, i en descens doncs, han quedat Cádiz, Almeria i Granada. I la resta, doncs, pel mig. Després ja parlarem de cadascun d'ells. I per mi la notícia de la jornada és que Tema Dobi, que és el pitxitxi de primera divisió, va aconseguir un hat-trick en un partit que el Girona guanya el Granada per 7-0, per acabar de tancar aquesta temporada nefasta que ha fet el Granada, que ja després en parlarem. Partit una mica raro, el de 7-0 aquest de... Sí, no, sí. Perquè jo vaig veure 2 piscinazos allà que em van fer una mica de mala olor. És estrany, però bé, hat-trick de Dobi, que és el pitxitxi de la Lliga, amb 24 gols, superant els 23 d'un Alexander Sorloth, que es va lesionar als 15 minuts en el partit del Villarreal contra l'Osasuna i evidentment es va quedar sense opcions de competir-li aquest pitxitxi a Dobi, que finalment s'ha coronat com el màxim golejador de la categoria d'or del futbol espanyol. I amb això ja sí que arribem per ara al final de la crònica de primera divisió i anem a parlar de la Morevieta espanyol, que aquí el Riga doncs, té també per dir. Quines ganes, Sí, parla, jo t'escolto. Bueno, com has dit abans, resultat d'ulleres, no? Resultat de gafes, com se'n diu. Sí. I un espanyol que torna a mostrar la seva feblesa a l'atac, com és la seva tònica últimament, amb 2 xuts a porta en tot el partit. 2 xuts a porteria contra un rival que aquest cap de setmana jugarà al descens, amb el Mirandés. Sí, partit clau tenen, la Morevieta Mirandés, perquè són... Sí, però el miraràs tu, perquè... Jo sí el miraré, segurament. Jo sí el miraré. Estaré patint per l'Espanyol. Però això, partit una mica avorrit, perquè va ser com un assedio a l'Espanyol al seu camp, però que no va arribar a cap lloc. Una molt bona pressió rere pèrdua de l'Espanyol i bastant joc de l'Espanyol va ser en camp contrari, però tot i així, el que et deia, només 2 ocasions contra un rival que s'està jugant al descens, crec que és bastant pobre i crec que diu el mal joc últimament de l'Espanyol. Home, jo, com he dit abans, estava veient el multi de la Hypermotion, que s'estaven jugant tots els partits a la vegada, i la Morevieta espanyol, per lo que sea, no sortia en cap moment.
I quan l'enfocaven bé, van haver-hi 2 gols anul·lats, si no m'equivoco. Un per cadascú, un de l'Espanyol i un de Sí, un de la Puado Morevieta. i l'altre, el de la Morevieta, no el No sé qui era, recordo ara mateix. vaig veure que va ser un remat de cap, però no vaig fixar en qui era, no sé si era Cheita o... Ni idea. El cas és que va haver-hi 2 gols anul·lats, però a part d'això, imagino que poca cosa va haver-hi. No, poques ocasions i bàsicament és el que remarcava del baix nivell de joc de l'Espanyol. Baix nivell, sobretot marcat pel baix nivell de Puado, que tenim aquí el seu cromo. Sí. Em, Està en Puado, Oriol Romeu i Vicente Moreno. No cal dir res més. No sé qui és pitjor dels 3. Tenim aquí a Puado, que l'altre dia va fer un partit nefast, juntament amb Aguado i Antonio Roca, que, bueno, Antonio Roca tampoc se li pot recriminar gaire perquè és un jugador que està començant a tenir minuts, és del filial... Bueno, a ell li perdonem, Sí. però sí que jugadors que tenen més rodatge, com són Puado i Aguado, és un moment Puado- clau de la temporada on s'han de reivindicar, i més contra una Morevieta que està lluitant allà a no baixar de categoria. A Puado, almenys jo crec que se li suposava ser un dels pilars de l'Espanyol a segona divisió, i sí que és veritat que no té males xifres golejadores, però és el que dius tu, és una estadística que enganya una mica perquè últimament, sobretot, està sent intranscendental per dir poc Puado. Sí, l'altre dia li van anul·lar un gol, és veritat, i porta 12 gols, que No està malament, no està malament. no es diu ràpid, però no sé, no crec que aporti el que hauria d'aportar Puado des d'un principi, perquè tu en un principi, és el que diem sempre, en un principi mires la plantilla d'Espanyol i dius els Clar. hem de ballar tots, Sí. però és que després Puado... S'han fet highlights a Twitter dels mals moments de Puado, de l'últim partit contra la Morevieta, i és que els veus i et rius, saps? Ja me'ls passaràs, que ho vull veure. I el que mencionava d'Antonio Roca, sí que és veritat que és el que deia, que és un jugador jove i que va tenir molts 2 contra 1 desaprofitats, però Però se li demana menys a Antonio Roca que no a un Puado o un Aguado, clar, perquè és jugador doncs, fixa a l'11 titular de l'Espanyol. Antonio Roca doncs, està agafant minuts, i això, el que deies tu, hi ha jugadors que se'ls suposava que havien de ser un dels pilars de l'Espanyol a segona divisió i doncs, pel que sigui doncs, no està sent el cas. i l'altre dia Manolo amb l'alineació va voler innovar bastant, va voler innovar força, la veritat. A mi em va sorprendre quan vaig veure l'11 de Manolo perquè dic, on anem amb aquests jugadors? Sí. O sigui, anàvem amb un sistema format per 3 centrals, 2 carrilers, 2 migcampistes i 3 davanters. Els 2 carrilers eren Pere Milla, reconvertit a carriler, i Antonio Roca, que és extrem originalment. Sí. I Keita Balde estava jugant a la banda, bueno, a la seva posició originària, però sí que és veritat que un sistema una mica raro que a mi em va agradar. Sí. El que passa que no va funcionar el tema 3/4 cap endavant, perquè... Bueno. Ni amb aquest sistema ni amb cap acaba de funcionar el 3/4 de camp. No, però sí que és veritat que, clar, l'altre dia va haver-hi molta presència de jugadors per davant de la pilota, que és el que buscava Manolo, amb superioritat i tota aquesta pesca, però aquesta superioritat ha d'acabar amb gol. No, clar. L'objectiu de tots els equips és marcar, i l'altre dia, per molta presència que tinguéssim al seu camp, no van provocar gaire. Llavors això és una cosa preocupant de cara als play-offs, perquè ens enfrontarem contra rivals amb més nivell i bueno, veurem què tal, però pinta malament la cosa. Bueno, tocarà confiar. També, a part, no sé si... Imagino que també, però pel poc que vaig veure també em donava la sensació de feblesa defensiva també important, perquè la Morevieta amb poc que s'apropés a l'àrea ja generava molta sensació de perill, i també crec que és un apartat en el que l'Espanyol necessita millorar i molt, primer de cara a playoff, i segon, si pugeu a primera, doncs encara més. Sí que és veritat que es van veure moltes contres per part de la Morevieta, però clar, això tot venia degut a la presència de camp contrari a l'Espanyol. I clar, tot el que tu vas endavant, després, Clar, tot aquest joc va cap enrere. I tant. Hi havia moltes pilotes Se suposa llargues que sí. Se suposa que sí. Hi havia moltes pilotes llargues de la Morevieta que sí que és veritat que l'Espanyol no va patir en cap moment, però home, una escapada d'aquestes pot acabar en gol i se't complica totalment el partit. Bé, doncs si vols passem ja a l'apartat de les notes. Sí. Joan Garcia... Repeteix, aquest sempre té una nota. És la tònica de sempre. Sí. Joan Garcia un 10, Ahà. Omar un 7. Sí que un partit discret, però va tenir una d'aquestes contres on va fer una bona intervenció Sí. i per això té un notable alt. Cabrera un 8, Vale, bé. decent. Calero un 7,
Calero va sorprendre perquè ho va fer prou bé, però sí que és veritat que està a un nivell físic infumable. Ja, té pinta. S'entén perquè porta tota la temporada assegut allà a la banqueta, Sí, per això mateix. però és que quan jugava encara tampoc tenia físic suficient per aguantar el partit. Sí, Calero és un jugador que em deixa bastant fred, des del seu fitxatge, que ja fa unes quantes temporades amb la broma que va arribar a l'Espanyol. Juraria que 2020 o 2019. I mai, sí, crec que 2019, i mai ha acabat de donar aquest pas. Crec que va ser el relleu de Mario Hermoso, si no m'equivoco. Sí. O sigui, va arribar després de Mario Hermoso. I fixa't tu, 8 milions van pagar per Calero. 8 milions. Per això mateix. T'estic dient que no... És un jugador que mai m'ha semblat que ha arribat a ser ni molt menys el que se suposava, perquè el Valladolid no va fer malament. O sigui, me'n recordo que el va fitxar i va fer bona temporada al Valladolid, però l'Espanyol, pel que sigui, mai ha acabat de sentar-se ni de demostrar el que s'esperava d'ell. Totalment. I aquí continua el tio. Sí, haurem de veure. Continua cobrant, però jo, si fos per mi, hagués marxat fa 4 anys. Antonio Roca, l'hem mencionat abans al seu partit, un 4. Bueno. Pere Milla, que sempre el critiquem. Últimament s'està salvant, L'altre dia Carrileu ho va fer prou bé, i l'últim programa també et vaig dir que ara és l'encarregat de les pilotes aturades, sí. I prou bé ho fa. O sigui, millor que Aguado, no era difícil. Bueno, Aguado l'estiu veient aquí a la pantalla, que, clar, fer-ho millor que ell no deu ser gaire complicat a la nota que porta. Digues, què l'has posat a Aguado? Aguado un 3, jugador sobrevaloradíssim, sempre repeteixo, i aquest tram de temporada... El sucesor de Brian Oliván en las notas, que avui Brian ja ni l'han posat, vamos. Jo crec que Manolo es mira els programes... Jo crec que sí, Manolo va veure que no es posava del 3 i va dir, no el fico més. Però ara li toca Aguadio, anava a dir, sí, exacte. Aguado. Keidi Vare, un 7,5, que també la mateixa tònica de Pere Milla, que sempre el criticava i ara són els que estan jugant més, que Keidi Vare, l'altre dia va sortir la notícia que no està convocat per Albània. Imagina't. Però és que imagina't el nivell que ha de tenir Keidi Vare, però imagina't el nivell que ha de tenir l'Espanyol perquè els aficionats ens alegrem que es quedi. Imagina't. Home, ara mateix, al mig del camp, jo crec que és dels jugadors amb millor dinàmica, Sí, clar, però perquè no en tens res. Clar, però això mateix. Una cosa no treu l'altra. Està Grajera, van de la mà. Grajera lesionat, Pol Lozano lesionat, Edu Expósito lesionat, Nico que està amb un peu fora. Vale, pues ara, a tot dir, està millor dinàmica que la resta o no? Sí, bueno, no és complicat, però és un factor. Per descarte. Claro, exacto. Seguit de Puado, que també ja hem mencionat el seu partit, un 2. Sí, un 2. Keita Valde, un 6. Bueno. L'altre dia va fer un partit decent, jo crec que se li han de donar més minuts, sobretot per davant de Gastón Vallès, que encara no crec que tingui el nivell suficient com per jugar a segona. I Martín, un 5. Bueno. Desaparegut. Sí que és veritat que va fer intents de rebre pilotes entre línies, però poca participació del danès com s'esperava contra una Morevieta. Doncs bé, una mica ens quadra amb el que ens has explicat, perquè la part ofensiva és un drama, defensivament doncs ni tan mal, perquè evidentment doncs, no ha queixat cap gol, però així en general, home, et deixa bastant fred aquesta puntuació i a part contra un dels equips que, com hem dit abans, està jugant al descens i a les portes de play-off. Sí, a part, en molts moments del partit, tots els resultats dels rivals ens afavorien. Sí. I a mi el que em va posar bastant nerviós, em va neguitar bastant, és el fet que l'Espanyol no marqués, depenent d'ell mateix, no marqués. Però sí que és veritat que quan va acabar el partit ja cap resultat ens afavoria, perquè vam veure que el Leganés ens sobrepassava ja, el Valladolid va ser el de l'ascens directe. Exacte. I ja l'única opció que tenim és quedar tercers, i ara veurem les possibilitats que té l'Espanyol de cara als play-offs, perquè és bastant complicat. Vale, explica'ns què ha de passar. Si Racing Sporting i Espanyol guanyen els seus partits, que en principi seria lo normal, abans de tot l'Espanyol s'enfronta contra el Cartagena, Racing juga contra el Villarreal B un dels equips que ja ha baixat de categoria, i Sporting, que juga ara mateix contra l'Eldense, que també s'ha salvat. Llavors, en principi, són 3 partits que haurien de guanyar. Sí. Llavors, si guanyés l'Eibar, que juga contra l'Oviedo, que també s'està guanyant la vida, l'Espanyol quedaria quart si guanyés el seu partit, independentment del que fessin els altres. O sigui, es mantindria com ara. Si guanyeu tots, es queda com ara. Vale. Eibar Sporting,
Perdona, espera, m'estic liant. Si guanya Eibar, si guanya Espanyol. Si guanya Eibar, Sí. quedaria, els playoffs, quedaria Eibar Sporting, Espanyol Racing, tal com estem ara. Vale. Que bueno, una huella al Sardinero estaria bastant... Sí, la veritat és que sí. Estaria bastant graciós. Però intimida, el Racing. Home, sí. Jo és dels rivals que menys vull a playoffs. En canvi, si guanya l'Oviedo, tenim Espanyol Racing també i Eibar Oviedo, en comptes d'Eibar Sporting. Que jo preferiria que passés l'Sporting que no l'Oviedo, perquè a mi em fa bastanta por l'Oviedo. Sí, l'Oviedo li va fotre un baile l'altre dia a l'Andorra, que a veure, també és un dels equips que estan descens, no ho negarem, però ja hem vist que a vegades l'Andorra doncs, competeix i la veritat és que va jugar a un molt bon nivell. Contra l'Espanyol també va fer molt bé, va acabar perdent, doncs mira, perquè li va tocar aquell dia, però va jugar molt bé i ja està. És un equip que em sorprèn que estigui a playoff, no hi comptava jo gaire amb l'Oviedo a principi de temporada, però bé, ja està, i la veritat és que sí que és un dels equips... O sigui, jo crec que Eibar m'intimidaria menys, que Racing o Oviedo. Eibar t'intimidaria menys que Racing i Oviedo? Jo crec que sí, ara mateix sí. Però és que l'Eibar està a un nivell altíssim, És que em fa molta por els tres de dalt, O sigui... Home, sí, a veure... Home, clar, cap dels tres. Cap dels tres serà... Sí, no estic dient que l'Eibar sigui l'oso amoroso, però entre els tres, si hagués d'escollir jo... L'Eibar és l'equip que més gols ha anotat i dels que menys encaixa també, dels de dalt. No, sí, evidentment és un equip duríssim igual. O sigui, els 4 que esteu allà sou equips forts i durs. Jo diria que potser el que menys ara mateix és l'Espanyol, Que bé, gràcies. No, les coses com siguin. Jo crec que ara mateix el que menys intimida és l'Espanyol. En canvi, si empatessin Eibar-Oviedo, que jo crec que seria el resultat més favorable per l'Espanyol i l'Espanyol guanyés, com hem dit abans, seria Espanyol-Sporting, que jo crec que és rival bastant assequible, i Eibar-Racing. Clar, llavors, ara tots els tuiteros estan fent allà els seus pronòstics, les seves preferències, i jo, sincerament, preferiria que l'Eibar i l'Oviedo empatessin, perquè llavors et treus i bueno, l'Sporting hauria de guanyar, et treus l'Oviedo a sobre i l'Eibar queda quart i tu quedes tercer. Llavors, empatant els 4 partits, podríem inclús passar nosaltres. I jugant contra l'Sporting, que dels equips de dalt són els que menys hem patit nosaltres. Home, l'Sporting, jo crec que si es cola al lloc de l'Oviedo, bastant immerescut, perquè la temporada que han fet també és per veure-la. Sí, però bueno, amb un equip limitadet, humil, estan allà a la lluita. I el que comentaves tu abans respecte a la posició de l'Eibar i del Leganés, jo crec que el més normal seria que el Leganés aconseguís un empat com a mínim contra l'Elx, que ja s'han quedat fora dels playoffs, i l'Eibar ho tindrà més difícil perquè jugarà contra un Oviedo que s'està jugant la vida contra l'Eibar per entrar als playoffs. I jo crec que sortiran a guanyar i l'Oviedo es classificarà per playoffs. Bueno, estaria maco que estigués Cazorla lluitant per pujar a primera divisió i a part, amb el nivell que està donant, ja ho vam veure a partir contra l'Espanyol. I ara sí, tanquem ja el bloc també de segona divisió fent, com sempre, un repàs a la classificació. Com hem dit, el Valladolid, que és l'actual líder de la categoria, és oficialment equip de primera divisió en un clima una mica convuls, perquè sembla que la relació entre Pezzolano i l'afició del Valladolid no acaba de ser gaire bona tampoc ni amb l'ascens. Vam compartir nosaltres un vídeo precisament de Pezzolano a la celebració de l'ascens cantant Pezzolano dimisión. No té gaire sentit, És surrealista la seva situació. I Lega i Eibar, com hem dit, es juguen la segona posició en aquest últim bitllet per ascendre de manera directa a primera divisió. L'Eibar, com ha dit el Rec, hauria de guanyar a l'Oviedo i el Leganés perdre contra l'Elche per tal que hi hagués aquest ball de posicions, que el Leganés estigués a playoff i que l'Eibar estigués a posició d'ascens directe, és a dir, en segona posició. Per tant, entre Eibar i Leganés hi ha una posició de playoff confirmada i l'altra és l'Espanyol i, com has dit tu, la tercera està, tercera i quarta, millor dit, està entre Racing, Oviedo i Sporting de Gijón. A la part baixa, Andorra i Villarreal són equips oficialment a primera federació i han entrat, i l'Alcorcón també, sí, i han entrat el Depor i el Castellón, que la veritat és que se celebra, no?, aquest canvi d'equips. Totalment. El Depor fa il·lusió que estigui segona. Crec que vaig veure un tuit de Grada de Pro, que és un dels comptes de Twitter que segueix segona divisió, que va posar un tuit de oficialmente bajan Villarreal B i l'Andorra. Ánimo a sus aficionados. I la gent posava, que afició. Doncs celebra que almenys equips amb la massa social que tenen Depor i Castellón que estiguin a la segona divisió, doncs jo crec que fa il·lusió, la veritat, a veure com els hi va. I, com hem dit abans, un partit que també haurem de seguir és el de la Morevieta
contra el Mirandés, que bàsicament certifica aquesta última plaça en el descens, ja que el que hi perdi, bàsicament, se'n va a primera federació. Bueno, no qui perdi, si la Morevieta no guanya, se'n va a primera federació, si el Mirandés perd, se'n va ell. I, per tant, doncs, tot i que hi hagi bastantes coses definides, doncs molta emoció en aquesta última jornada, sobretot per veure com li va l'Espanyol. També dependrà d'això els equips del Reca, i qui és l'últim equip que se'n va a primera ref. I jo crec que amb això ja podem tancar també el bloc de segona i ara passarem a avaluar la temporada dels equips de primera divisió. Molt bé, doncs com hem dit anteriorment, ja ha acabat la temporada de Lliga Primera Divisió, aquesta temporada que ens ha donat tantes i tantes alegries, és broma, i per tant ha arribat el moment de posar nota a la temporada de tots els equips de primera, perquè res ens agrada més a nosaltres que ser crítics amb la resta. Llavors anem a avaluar com ha fet cada equip de primera divisió. No ho hem fet per ordre de classificació, ho hem fet per ordre alfabètic, perquè també hi hagi una miqueta més d'emoció. I comencem, per tant, amb la A, evidentment, si us apreneu l'abecedari, sabeu que comencem per la A. I, petit disclaimer, ho fem només avaluant com ho han fet a Lliga. És a dir, no hem tingut en compte Champions, ni Europa League, ni Conference, ni Copa del Rei. Únicament a Lliga. I comencem amb l'Alavés, que és un equip que va ascendre, encara que no ho sembli, va ascendre la temporada passada, recordareu, a playoff amb gol de via libre de penal contra el Levante. És un equip que aquesta temporada tornava a la primera categoria i ha acabat desè, molt lluny d'aquesta zona de perill, incorporant també fins i tot al mercat l'home que està veient aquí la fotografia, que és Carlos Vicente, que és un jugador que està despuntant al Racing de Ferrol, i el van incorporar al mercat invernal, i la veritat és que també està rendint força bé, especialment en aquests últims partits, que ha marcat 2 gols. I això, un equip que ha tornat aquesta temporada a primera divisió i amb una inversió de només 10 milions en fitxatges, és a dir, que no han fet una gran inversió per reforçar l'equip, han aconseguit quedar descens de classificació molt lluny de la zona de perill i doncs, jo crec que és una temporada que jo crec que pel rendiment de l'Alavés fins i tot a mi s'ha oblidat de que acabaven d'ascendre, i acabar desè doncs jo crec que és una molt bona posició per l'Alavés, que té jo crec que grup i equip per de mica en mica, no esperem que sigui la temporada que ve, anar fent projecte i qui sap si aspirar a coses més grans. Per tant, principals figures de l'equip, també ho direm amb tots els equips. Jo he apuntat a Luis Rioja, a Samu i a John Guridi, i per mi la nota és un 10, jo els he posat un 10. Jo tenia també en ment posar un 10, però és que clar, un 10 em sembla massa alta. Però és que què més els hi demanes? Clar, no, és que un equip que acaba d'ascendre, jo els he posat un 9. Vale, està bé, però crec que no, o sigui, no he posat un 9, els he posat un 10 perquè no els hi pots demanar més. O sigui, no hi ha, clar, no hi ha res més allà. Vull dir... si ho veus en context, o sigui, un equip que acaba d'ascendre és espectacular, la temporada que han fet, perquè a part, no només quan a resultats, que en la gran majoria de partits els resultats han sigut molt bons, com per exemple el resultat contra l'Atlètic de Madrid. Sí, i tant. Em vaig quedar flipant, però també a nivell de joc. O sigui, jo crec que han aconseguit un sistema que sigui atractiu per l'aficionat neutre, com és el meu cas, que jo, per exemple, m'ho passava bé veient els partits de l'Alavés. Són partits interessants de l'Alavés. I han aconseguit, doncs, aquesta inversió que parlàvem, que ha sigut tan baixa, doncs han tingut molts jugadors cedits, és veritat, com el propi Samu, o Carrecaburu, Alex Sola, Rafa Marín, Juliano Simeone, que venia de l'Atlético. Però d'una manera o una altra doncs, han aconseguit un resultat doncs, que jo crec que a principi de temporada, evidentment, els equips que pugen a primera són els principals candidats a tornar a baixar, i jo crec que una 10ª posició, la gent de l'Alavés l'hagués firmat ho firmava amb sang. Sí. Llavors, per mi potser posa un 10 perquè no crec que els hi puguis exigir res més. Vull dir, crec que salvar-se amb tant de marge és el màxim que li podem exigir a l'Alavés aquesta temporada, o no exigir, però suposar d'ells, i crec que ja parlar d'Europa o coses més grans potser és anar molt lluny. Per tant, jo els he posat un 10 perquè crec que és el màxim que podien haver tret aquesta temporada, i des d'aquí, doncs, molt bona temporada de Luis García Plaza, que això, la 10ª posició d'un equip que acaba d'ascendre a primera divisió, encara que no ho sembli. Sí, no, un excel·lent per part dels dos. Sí, un excel·lent. Sí, com si un excel·lent. Sí, demostra el nivell al qual ha estat l'Alavés. Doncs ara passem al següent,
Aquí Ara ja no serà tan bona. passem d'un 10 a tot el contrari. Un dels cocos, jo crec que de la temporada, perquè, vamos, le mete miedo hasta el del tren de la bruja. L'Almeria. Aquí, aquest ja no li citarem tantes floretes. 19è a la classificació, no han quedat últims, no sabem ben bé ni com. A l'última A jornada. l'última jornada, literalment. 19è a la classificació i, a part, han batut el rècord de partits consecutius sense guanyar, que fins ara el tenia el Levante de la temporada 21-22 amb 27 partits, que es diu aviat, o sigui, 27 partits, ojo, són mínim 27 setmanes sense veure una victòria del teu equip, però és que Almeria ha decidit superar aquesta marca amb 31 partits seguits sense guanyar, sumant els de la temporada passada amb els d'aquesta, perquè recordem que la temporada passada doncs, es van salvar, aquesta temporada, doncs, evidentment, no ho han fet fins que, no van guanyar, fins que ho va fer el debut de Pepe Mel, que va ser contra les Palmes, el 17 de març. Fins al 17 de març, l'Almeria no va guanyar un partit i en tota la temporada ha aconseguit 3 victòries. Però és que l'altre dia va ser molt graciós perquè... Tu no... Però l'altre dia van matxacar el Cádiz. 6-1. No té cap mena de sentit aquesta lliga. I va ser el primer partit que van guanyar al seu propi camp. Bueno, és temporada esperpèntica, la d'Almeria. desastrós. Cal que els hi posem nota o no? Sí, els he posat... Atenció, és que encara hi ha més, La inversió en fitxatges de quant diries que és a l'Almeria? No, és bestial. Recordem que tenen un jeque darrere. És bestial perquè jo, clar, només sé el de César Montes, que Bueno, va costar César Montes... 14 milions. César Montes, que ja ho farem més endavant, ja farem un pitjor equip de la temporada, pitjors fitxatges i de més, però César Montes, clar candidat a ser el pitjor fitxatge de la temporada. 14 milions van pagar per ell a l'Espanyol. No, desastrós. I en total l'Almeria es va gastar 52 milions que no han servit per mantenir la categoria i gairebé no t'han servit ni per no ser últim de la classificació, que no ha sigut últim perquè mira, Granada, mira... perquè Granada és encara pitjor que tu. Bueno, no ho sé, Ara veurem què li hem posat a Granada. Ahí estan. Sí que és veritat, els hem de concedir que van vendre el Bilal Touré per prop de 30 milions a l'Atalanta. O sigui, tenien, diguéssim, aquest coixí o aquests ingressos, però igualment 52 milions per acabar penúltima lliga. Fes-t'ho mirar. I és un equip que encara tindrà molta pasta i que a segona divisió igual la rebenta. Sí, perquè sí, ja s'està parlant d'això de Rubi, s'està parlant de Melamed, haurem de veure com va. Sí que és veritat que quan van estar a segona fa un parell de temporades crec que van guanyar sobradíssims i segurament passarà el mateix si estem parlant d'aquestes inversions tan importants. Però bé, sigui com sigui, aquesta temporada ha sigut un desastre a l'Almeria. Sí, fa 2 temporades van anar sobradíssims pràcticament perquè tenien també la figura Clar, de Sadik, per això mateix. que anava bastant... Bastant sobrat. Sí, exacte. Però sí que és veritat que la inversió de l'Almeria pinta ser bastant important també. bastant important l'any Sí. vinent. Vols dir la nota que els has posat? Sí, abans diré principals figures de l'equip. He rescatat alguns jugadors de l'Almeria, millor dit. Marc Pubill, que jo crec que és el poc que ho ha fet bé a l'Almeria. Lucas Romero, que ha arribat cedit del Milan. Maximiano, el porter. Cedit de la Lazio, si no m'equivoco. I Leo Baptistao, que bueno, almenys ho ha fet decent, diguéssim. Hem rescatat un parell de jugadors de l'Almeria que ja ha sigut bastant complicat. La nota que els he cascat a l'Almeria, un 1. Bueno, ha sigut positiu, He posat un 1 perquè no n'ha quedat últims. Però, bueno, si em dius un 0 el compro també, Jo un 0, perquè és però nefast. perquè... El rècord aquest de 31 partits sense guanyar... Era en el que basava la meva Vale, no, puntuació. 0. Jo els Li hi poso poso un 0, Sí. un 0 d'Almeria. Perquè 31 jornades sense guanyar. No, és tremendo, I que guanyis el teu primer partit a casa l'última jornada... No, és tremendo, no té cap mena de sentit, Un 0. La temporada que Se'l s'ha marcat. se'l mereixen. Sí, i tant, un 0. Recapacito, un 0. Ara continuem, l'Atlètic Club de Bilbao, que ha quedat 5è. Per tant, ha classificat a posicions europees 6 anys després i en molts trams de temporada fins i tot va semblar que li podia competir aquesta quarta posició a l'Atlético de Madrid, tot i que al final s'ha acabat desinflant. Jo crec també el resultat doncs, que van guanyar la Copa del Rei, bastant classificats a Europa, jo crec que ja van dir, bueno, ja hem complert i es van relaxar una mica, i al final s'han despenjat i no han competit aquesta plaça de Champions a l'Atlético, però sigui com sigui, jo crec que molt bona temporada, bona notícia que tornin a Europa 6 anys després, i a part, tot i que no ho tenim en compte, també s'ha de tenir doncs, això, que van guanyar la Copa del Rei també moltíssims anys després, i la inversió ha estat de 0 euros aquesta temporada. Ja sabem que, evidentment, l'Atlètic Club no és un club que normalment fitxi, perquè tira molt de cantera. I com a principals figures hi ha un que t'agradarà, que és Guruceta. Oh, jugador fetiche, Ho havia posat just al guió, havia posat jugador fetiche del Reca. Aquí lo tenéis. Nico Williams, Iñaki Williams, Unai Simón, que ha sigut el Zamora d'aquesta temporada, fer una mica Bueno, la trampeta... la trama al final de la una mica temporada, brut, però bueno, ha sigut el Zamora, i Dani Vivian,
Jo crec que he posat doncs, un jugador que aquesta O temporada internacional, també. exacte, ha sigut internacional per la selecció espanyola, i nota els he posat un 8. Et juro que tenia en ment la mateixa puntuació, perquè Un 8. una nota, clar, no els hi pots posar excel·lent perquè no ha arribat a Champions. És que jo crec que, si haguéssim volgut, haguéssim pogut competir-li la plaça de Champions a un Atlético molt fluix, però jo crec que al final doncs, han dit, mira, Europa League està superbé, no ho negarem, o sigui, no és mala temporada ni molt menys, un 8 està superbé, però crec que podien haver fet més. Sí, totalment, i a part, és el mateix que comentàvem l'Alavés, que és dels equips que també m'agrada veure'ls perquè és un equip que molt entretingut. pressió rere pèrdua, és espectacular, es passen la gran majoria del partit al camp contrari i més que res això, com pressionen la garra que demostren els l'Atlètic partits. Club és un equip molt, molt divertit de veure. I que Unai Gómez vagi allà amb el cap Sí. a les pilotes dividides, a mi són coses que em posa la pell de gallina, saps? Sí, molt bona temporada de l'Atlètic, sigui com sigui, però això, no li posem un excel·lent perquè considerem que era possible haver arribat a Champions i amb això sí que haguessin aconseguit doncs, un 9 o un 10, per exemple. Ara passem a un altre equip que no ha fet del tot bé, que és l'Atlético de Madrid, quart classificat, que ha aconseguit, jo crec, que el mínim que li pots exigir a l'Atlético de Madrid, que és classificar-se a Champions, jo crec que el mínim que pots esperar de l'Atleti és que per Lliga entrin a Champions. A partir d'allà també s'espera que sigui un equip que competeixi per la Lliga i ha estat molt, molt, molt lluny de competir la Lliga al Madrid i en el seu moment al Girona, i temporada completament en blanc des del Cholo Simeone i molt lluny del que jo crec que hauria de ser aquest equip, que aquesta temporada doncs, m'ha deixat bastant fred i crec que no m'equivoco si dic que l'afició de l'Atlético té quasi el mateix. Sí, totalment. No sé quina nota els hauràs posat tu, però bastant baixa perquè jo crec que s'esperava bastant més de l'Atlético que ha quedat a 19 punts del Madrid, que es diu ràpid, però 19 punts per això, no ha competit absolutament en cap moment la Lliga. Pensant que fa 4 anys van guanyar ells el títol, o sigui, no sé, posant en context i amb els jugadors que té l'Atleti... A part a nivell de joc i de sensacions, tampoc... O sigui, recordem que no fa gaire, fa 2 jornades, crec, l'Osasuna va al Civitas i li marca 4. Llavors, home, és un equip que ha deixat imatges doncs, bastant dolentes d'aquesta temporada i per això... Bueno, perdó, que no m'avanço. Principals figures o millors jugadors, hi he posat a Griezmann, no? Koke, Samulino... Morata, tot i que falla 35, doncs al final ha acabat amb bones xifres golejadores, i Witsel. Jo crec que també el dinosaurio que tenen a la defensa, que ha sigut, per no dir el millor, i de nota jo us he posat un 5. Un 5 perquè el que dic. Estava entre un 5 o un 6, però... Jo crec que un 5 perquè suficient, és un suficient. Han aconseguit classificar Champions, que és el mínim que es podíem esperar d'ells, per tant un suficient, un 5, jo crec. Sí, no, em sembla totalment d'acord la teva opinió, perquè una temporada que deixa amb mal gust. Sí. I sí que és veritat que comentaves la figura de Samulino, que jo crec que ha sigut el jugador revelació de l'Atleti. Sí. L'any passat el València sí que va destacar, però perquè no va fer malament, eren molt dolents. Sí, clar, és que el València és fàcil destacar, ja m'enteneu. Però l'any passat, però perquè més que res estaven en zona de descens i Samulino de fet va ser el que va propiciar el descens de l'Espanyol, que va ser just ahir, va fer un any del partit contra el València, de l'Atraco a Mestalla. Crec que, no sé si em pots confirmar, però crec que consideres que l'Espanyol el van robar per baixar la divisió, no? Home. No sé si m'ho pots tornar a dir, crec que no ho he llegit tota la temporada. Bueno, jo... No, sí, van ser uns quants partits, sobretot jo crec que el de l'Atlético és gros, va ser bastant gros. I el del València també, però bueno... D'aquest no me'n recordo tant, però segur que si miro... O sigui, clar, jo el que tinc, perquè el vaig veure, perquè a part no sé si era l'última jornada o la penúltima, el de l'Atlético... No, en quedaven 3 o així. Bueno, doncs aquest sí que el vaig veure perquè evidentment l'Espanyol jugava al descens i sí que va ser un poco raro el partit. Però bueno... A l'Atleti li posem un 5, sí, em sembla bé. L'Atlético un 5, jo crec que just, o sigui, bueno, han fet el mínim i ja està. Bueno, ara passem al Barça. El que més t'ha agradat. El Barça, segon classificat. Seràs crític o no? Sí, i tant, saps que sí, jo amb el Barça soc molt crític. Temporada molt decepcionant, anava a dir sobretot a Lliga, però en general molt decepcionant. Jo crec hem acabat la temporada relativament bé, però vam començar d'una manera nefasta i això ens ha penalitzat moltíssim.
I hem deixat partits, doncs jo crec que per l'oblit, com per exemple el primer que se'm ve al cap, i crec que tothom que sigui del Barça, i no del Barça, el que li vindrà al cap és el 3-5 contra el Villarreal, que va ser una desfeta sencera, i que a part va ser el partit que Xavi va dir que marxava, tot i que després ja sabeu que ha vingut, i no ha acabat de competir del tot la Lliga, tot i que bé, hem tingut alguna mínima esperança en algun moment, però bé, molt lluny del Madrid i del Girona en tota la temporada, i doncs al final s'ha aconseguit aquesta segona plaça, que a última instància jo crec que és l'objectiu realista, però bé, poca cosa, la veritat és que molt decepcionant la temporada. Jo et diria que no tant perquè si veus la classificació, bé, segona posició, que és una cosa que pot passar, 85 punts, que no està malament, però sí, t'has vist tota la temporada del Barça, has vist tots els partits, jo crec que tothom estarà d'acord en que és una temporada molt, molt dolenta del Barça. Com a principals figures he ficat a Lamine, Cubarsí, Fermín, Lewandowski, perquè ha acabat amb 19 gols a Lliga, Rafinha, especialment al tram final de temporada, i Koundé també en el tram final de temporada, crec que ha sigut el millor defensa que tenia el Barça, en perdó de Cubarsí. La nota que els he posat, jo he posat un 4 al Barça. Més pel que deia, més per sensacions i per imatge que per resultats, perquè una segona posició que digui a la classificació doncs pot passar que no guanyis la temporada cada any, la Lliga cada any. Però a nivell general, a nivell de sensacions, em deixa molt fred aquesta temporada del Barça. Jo no he sigut tan crític, jo he posat un 5, però perquè més que res jo crec que no és tant de mèrit del Barça sinó mèrit del Madrid, que està a un nivell espectacular, i sí que el Barça no crec que pogués fer gran cosa més. Sí que hi ha partits que se li han escapat i amb imatges, com deies tu, l'Albi Real, però tot i així no crec que se li pugui demanar... És que no sé, els he posat un 5. Sí, bueno, em sembla bé, un 4-5 està ahí. Sí, perquè tot i fer una mala temporada en cada segons i... Sí, no però bé, temporada bastant millorable al Barça sigui com sigui. Ara anirem més ràpid perquè com sempre ens hem quedat sense temps. Llavors, ara anem al Cádiz, que és un dels equips, com bé sabeu, que ha acabat descenint a la Lliga, és el 18è classificat, i ha baixat de categoria doncs, amb Almeria i Granada, però almenys ell, almenys fins a l'última jornada pràcticament, s'ha mantingut viu en la lluita per mantenir la categoria. Va fer fora Sergio González a mitjans de temporada i han portat a Mauricio Pellegrino, que també s'ha acomiadat del club, per tant toca reflotar-lo i reconstruir-lo a segona divisió segurament, perquè es pot veure que hi ha una mica desbandada de jugadors, o almenys els més importants, un cop baixen a segona, ara que han baixat a segona, millor dit. Principals figures he posat a Ledesma, jo crec que, per no dir el millor jugador que té el Cádiz, que és un molt bon porter, Cris Ramos, Rubén Alcaraz, Robert Navarro, que està cedit per la Real, i Juanmi, quan ha arribat a final de temporada, també ho ha fet bastant bé. I com a nota, em diràs tu que els he posat, jo els he posat un 3. Evidentment està suspès perquè ha baixat de categoria, però no és un desastre com el de l'Almeria, per exemple. Jo els he posat un 4. Està bé, sí. Més que res perquè és el que has dit tu, que s'han mantingut fins al final de temporada vius, i sí que el Cádiz totes les temporades estava ballant. Sí, a veure, que no és un equip que... Amb les posicions de descens, i jo crec que, un 4 perquè han baixat de categoria, però tot i així tampoc se li pot exigir gaire més. Si no es pot per nivell, no es pot. Sí, però almenys ho ha evitat, que és el que se li demana. O sigui, no esperàvem que el Cádiz, evidentment és un equip que dius tu que sempre està ballant amb el descens, han acabat per descendre, però bé, almenys ho han fet lluitant fins al final. No com els altres, no? Sí, els altres dos no ho han fet. Ara passem al Celta de Vigo, que ha sigut el 13è classificat, que ha aconseguit salvar-se un any més, tot i que han acabat patint al final, encara que sembli que no perquè són 13ens, però si mireu la diferència de punts tampoc és tan gran. I dona la sensació que aquest equip, temporada rere temporada, el seu únic objectiu és salvar-se, és a dir, no acaben de donar aquest pas més endavant, de consolidar-se a primera divisió, i dona la sensació que sempre és un dels equips candidats a baixar de categoria, tot i que no tenen mal equip, tampoc, és a dir, nom per nom no tenen mal equip, evidentment no és un equip per ara mateix entrar a Europa ni a Champions, però no és mal equip. És un equip que s'ha gastat també 31 milions en fitxatges i principals figures haver ficat a Iago Aspas, a Guaita, a Strand Larsen, a Mingueza i a Unai Núñez. I de nota, un 6. Crec que bé, s'han salvat al final més o menys tranquils, però crec que és un equip que potser en algun moment se li hauria de demanar una mica més. Jo coincideixo amb el que dius, però sí que és veritat que mirant els jugadors del Celta tampoc t'inspira gaire. Sí que hi ha la figura de Strand Larsen, que és el que has mencionat tu, Iago Aspas, però la gran majoria de jugadors i per joc tampoc els hi pots demanar gaire més. Jo els he posat un 6. Sí, crec que està bé, la temporada està bé. Perquè també han quedat en posició 13a, que està prou bé. Per tenir l'equip que tenen i
i veient la perspectiva de com era la temporada, jo crec que al final han acabat prou bé. I ara passem a un dels nostres clubs fetitxes, que és el Getafe. 12è classificat, i bé, temporada jo crec que correcta, des de Bordalàs. Jo crec que la millor notícia és que han tingut a Mason Greenwood aquesta temporada, i crec que tenen un bon grup doncs, per a poc anar aspirant a coses més grans, a tornar a Europa League, que sabem que no fa gaire van ser-hi. Principals figures he posat, evidentment, a Greenwood, a Borja Mayoral, que ha sigut el Zarra, a Maximovic, que se'n va, i a David Soria. I de nota, un 6. Això, correcte, temporada, doncs bé, han acabat a zona tranquil·la de la classificació, correcte, un 6. Jo posant en context la situació en la que es va trobar el Getafe la temporada passada, que estaven allà també ballant pel descens amb l'Espanyol, jo els hi poso un 8, perquè s'han salvat com bastantes creces, i sí que és veritat que ha sigut dels equips, podríem dir revelació, juntament amb l'Alavés, sí, amb jugadors com Mason Greenwood, Borja Mayoral, que han sigut els més golejadors, i bueno, per ser el Getafe, prou bé, un 8. Em sembla correcte. Ja anem a un dels grans guanyadors, per no dir el gran guanyador d'aquesta puntuació que estem fent, que és el Girona. Home. Tercer classificat, temporada totalment d'ensomni dels de Mitchell, que han aconseguit una fita històrica com és entrar a Champions. Aconseguim formar un grup de futbolistes doncs, molt interessant, amb noms doncs, que a principi de temporada no podien ser, o sigui, no es podien semblar gaire atractius. Principals figures, evidentment, Dovic, Pichichi de la Lliga, Alex García, Savinho, Miguel Gutiérrez, aquí he posat gairebé tot l'equip, Jan Couto, Iván Martín i David López, que ens ha sorprès a tots, jo crec, el nivell que ha demostrat. I nota, evidentment, un 10, i perquè no es pot posar més nota al Girona, però un 10. Coincideixo, els hi poso un 10, però no vull parlar més del Girona perquè em fan ràbia. Però passem a un altre dels desastres de la Lliga, que és el Granada. 20è classificat, és a dir, l'últim, pèssima temporada. Jo crec que la salvació del Granada passava per les botes de Brian Zaragoza, que se'n va anar al Bayern de Múnich a meitat de temporada per ser titular, i al final ha acabat disputant 170 minuts perquè, segons Tuchel, no parla ni anglès ni alemany. I ara el Bayern de Múnich ha fitxat a Vincent Kompany. Bueno, a mi també això m'hauran d'explicar. I principals figures, doncs, Brian Zaragoza, tot i que marxés a meitat de temporada, Lucas Boyer i Pelistri, he posat. I nota, un 1. Sí, bueno, Lucas Boyer i Gumbau acumulen dos descensos. Sí, Gumbau també és veritat. Acumulen 2 descensos seguits i, bueno, un Granada que sí que és veritat que per joc durant la temporada no ha sigut dels pitjors, però jo els hi poso un 2 perquè és que... Sí, no. un equip que ha quedat per sota l'Almeria, que ha batut el rècord amb menys partits sense guanyar, sí, ha de tenir un 0. O sigui, no pot tenir una altra nota. Doncs si et sembla, com ens queden 2 minuts literalment, si vols ho fem, diem notes i prou. Vale. Si volem dir alguna cosa més, destaquem. Les Palmes, molt bona primera volta, la segona volta ha sigut nefasta, però bé, s'han salvat, era un equip dels que ens tenia junt amb l'Alavés. Jo us he posat un 6. Jo un 7. Bueno, molt bona primera volta. Molt bona primera volta, la segona és la que fa baixa la nota. Mallorca, 15è. He posat també figures Raillo, Murici, Rajkovic i Dani Rodríguez, i de nota un 6. Jo un 5. He sigut més crític perquè s'espera més de... Sí, jo els havia posat més nota però els he baixat perquè crec que s'esperaven un pèl més. Osasuna, 11è. Van fer molt bona temporada l'anterior, que van entrar a rondes prèvies de Conference League, tot i que van caure contra el Brujas, però crec que també s'esperava més del conjunt de Jaguar Arrasate. El punt de fort que els he posat és que ens van regalar un on-tour increïble, que els hi reconeixem, i per tant els he posat, evidentment no ha tingut pes en això en la nota, els he posat un 6. Jo els he posat un 7 més que res perquè s'han salvat també con creces i sí que s'esperava més, no els hi pots demanar gaire més. No crec que ara mateix tinguin millor nivell que els de dalt. No. Llavors un 7. Rayo Vallecano, 17a posició, a 5 punts del descens, jo us he posat un 5. Molt decepcionat la temporada del Rayo. Em sembla bé. Que normalment acaba en meitat de taula i ha acabat ballant amb el descens fins l'última jornada pràcticament. Que nos devuelvan a RDT, només dic això. Bueno, RDT que, ja en parlarem. El Betis, 7è classificat, ha entrat a Conference, però jo us he posat un 6 perquè crec que no han acabat de ser l'equip que es pressuposa del Betis. La millor notícia, Isco Alarcón. Jo crec que haver tornat al nivell a Isco Alarcón. Isco Alarcón i Ayoce Pérez. També, que va a l'Eurocopa. Dues figures importantíssimes. Jo els he posat un 5. Bueno, sí, em sembla correcte. Madrid, primer classificat, han guanyat la Lliga per 10 punts de diferència amb 95 punts, jo els he posat un 10, crec que no se'ls pot dir res. Un 10, totalment. No en parlarem més tampoc, com tu amb el Girona. La Real Sociedad, jo, que han quedat 600, els he posat un 5,
no m'han acabat de convèncer del tot, han acabat entrant a Europa, que és bona notícia, però no m'han acabat de convèncer gaire, la veritat. Jo un 6, més que res el projecte que està formant la Real Sociedad, que ja és la tònica de que entrin a competicions europees, jo crec que ja té molt mèrit. I ara passem al Sevilla, que bueno, aquest és un dels drames de la temporada també, 14è classificat, un equip que ens té acostumats doncs, a entrar a Europa, ja sigui a Champions, Europa League, porta 2 temporades, doncs la temporada passada va acabar 12è, aquesta encara ho han pitjorat i ha acabat 14è, han tingut 3 entrenadors, Mendilibar, Don Diego Alonso Parera i Quique Sánchez Flórez, que a sobre se'n va un altre cop i vindrà García Pimienta, tota punta, i jo els he posat un 2. I un 3, una temporada horrible. Temporada horrible T'esperes més d'una plantilla. T'esperes que vagin a Europa. Sí. El València, que era una banda absoluta d'equip, han acabat novens i els he posat un 9. Jo crec que, s'esperava que fos un dels equips que estigués... Una situació com la que acaba de tenir el Sevilla, jo crec que s'esperava del València. Em sembla totalment correcte, per un 9 és la posició en la que han quedat. I acabem amb Villarreal, que els he posat un 6, perquè la primera volta va ser nefasta, la segona doncs, va millorar bastant amb Marcelino. Jo em coincideixo, jo els hi poso un 8. Molt bé, sembla bé. Bueno, un pèl alt per mi, I amb això ja arribem al final del programa. Per variar, ens hem quedat sense temps per parlar dels valors del fair market, que si això, ja la setmana que ve en parlarem. El Reca, un dia més, doncs gràcies per estar aquí. Un plaer, sempre. I els que ens esteu escoltant i veient, doncs el mateix. Ens veiem la setmana que ve, a la mateixa hora.